David Casares, de Llerona, ha estat el guanyador del tercer concurs de cuina de mongeta del Ganxet. L'encarregada d'anunciar-ho ha estat la reconeguda cuinera Carme Ruscalleta, qui moments abans repassava cadascuna de les 14 receptes presentades enguany en aquest certamen de la Festa de la Mongeta del Ganxet. Un producte complet, interessant, polivalent, que el pots portar a tots els camps que vulguis. El món fred de les amanides, el món directe sortint de l'oli, sortint de l'oli amb un fil d'oli, a l'estofat i fins i tot a les postes. Recomanable pels dietistes. Més de 800 persones han participat a la quarta edició de la Festa de la Mongeta del Ganxet. La pluja ha obligat a traslladar el gruix d'activitats al nou envelat permanent del Consell del Poble, on s'ha celebrat la tradicional batuda i garballada. El temps, però, sí que ha provocat que la collita d'enguany de mongeta del Ganxet sigui més reduïda que en anys anteriors. Aquest any el temps ens porta ja, doncs, ja fa temps que ens porta malament. Aviam, ara a última hora va fer sol per assecar-les, però sí que va fer que aquest any hi ha hagut llocs, no concretament Llerona, podríem dir, però d'aquí del Vallès, que va fer molt mal, ventades, pedregades, pluja... És a dir, ha sigut un any una mica estrany. La jornada també ha comptat amb parades de productes de proximitat, un al·licient que guanya pes amb cada edició. Hi ha molt futur. Totes les parades que hem estat visitant estan portades per gent jove. Hi ha una transformació de la societat. Abans la gent jove marxava cap a la ciutat, marxava del camp cap a la ciutat. Ara la crisi ha posat a tothom en el seu lloc. S'han donat compte que en el poble hi ha moltes oportunitats i la gent jove es queda a seguir el negoci familiar i per mi això és una gran notícia. La festa ha culminat amb un tast de mongetes del Ganxet per a tots els assistents, conreades i collides als camps de Llerona.